enganxar-se un pot, una càmera, es tanca la llum i res més. Basta només aquest forat que se diu estenopè i que vol dir pues, forat. Quan la llum passa a través d'un forat petit, d'unes dimensions petites, diguéssim que se reprodueix la imatge que té a davant. Som en Biel de Comba, som de Palma, estem en el meu estudi, en el meu taller, i som artista plàstic i podríem dir que creatiu en general. És un pot de llet en pols, Molico. Llavors, és simplement el pot pintat de negre. En realitat, és el principi bàsic de la reproducció de l'imatge. La tapadora ja fa que pues, el material sensible que hi ha de dins només acollir la llum que entra per esperar. És el procés més simple i més minimal com per obtenir una imatge. I això em produeix una certa fascinació. Tenir un objecte reciclat i convertir-lo en càmera. Tu te'n vas en el quarto fosc, carregues aquesta càmera amb un paper i te'n vas a fer una fotografia. Quan vols per primera vegada, després de revelar aquest paper i te surt una imatge, realment és una experiència bastant fascinant. Aquesta d'aquí, que està feta a partir d'un pot de detergent, Skip, concretament, també és cilíndrica. Llavors això fa que quan tu fas el copiat queda una perspectiva deformada. Palma és la ciutat on he viscut, on he nascut i on continuo visquent. I fabriquem una càmera que fes, d'alguna manera, imatges enllaunades d'una ciutat hiperfotografiada. No? Vas a un lloc determinat, col·loques un objecte en terra o on sigui, mires el rellotge, fas fotografia... La gent que es fixa en aquesta acció no sap molt bé què és el que estàs fent, no saps si estàs fent un happening, si estàs fent una medició d'algun tipus. Crec que és bastant interessant, de fet, combinar processos antics amb noves tecnologies. La qüestió és arribar a un resultat que sigui prou interessant. Quasi bé tot el que faig és experimentar. Sempre m'ha agradat jugar. El component de passar-s'ho bé sempre l'he tingut en compte. El que vull fer és muntar una pàgina web on el consum que se'n pugui fer sigui una cosa personalitzable per part de l'usuari, que hi pugui escollir allò que vol veure, com ho vol veure, d'alguna manera juntar un procés entre cometes antic com a pel·lícules de Super 8 i presentar-lo en la darrera tecnologia de pàgina web. Que un mitjà, d'alguna manera, té una estètica pròpia i crec que la qüestió és aprofitar en cada cas tot el que et pugui donar de si un mitjà a nivell tècnic com per apropar-se a el que realment t'interessa.